Apoyar a las emprendedoras es una prioridad para el gobierno de Estados Unidos. El programa AWE ya existe en más de 80 países. El Departamento de Estado creó este programa en 2019 para dar herramientas, redes de apoyo y más información a mujeres emprendedoras para aumentar sus negocios, para escalarlos hasta Estados Unidos en algunos casos. Per nosaltres AWE va ser un punt d'inflexió, no? I una obertura entre la col·laboració entre la institució i les empreses. Van crear una xarxa de contactes entre empreses i pimes ja constituïdes i amb recorregut al mercat i vam conèixer emprenedores que es troben en la mateixa situació i gràcies a ella vam estalviar molts errors. No? El gran intangible del programa AWE és aquesta gran xarxa que els dona accés a ser alumnes del Departament d'Estat i, per tant, poder accedir a futures col·laboracions, ajudes i subvencions per seguir fent créixer els seus projectes o bé consolidar-ne amb altres participants. El fet de poder compartir experiències amb d'altres emprenedores ens ajuden i que les empreses siguin molt diferents, els reptes acaben sent els mateixos, no? El repte de finançament, el repte de liderar un equip, etc. I tot això, poder compartir les experiències que cada una de nosaltres tenim, doncs ens ajuda a trobar els nostres propis camins. La verdad es que ha sido una experiencia transformadora en todos los formatos, o sea, desde todas las sesiones que hemos hecho, todo el contenido que hemos estudiado online, pero principalmente yo creo que ha sido la conexión con 30 emprendedoras y las otras 30 de la edición anterior, que bueno, se crean unos vínculos increíbles y un apoyo y un aprender entre todas, que esto no se acaba aquí, esto continúa y esperamos que vengan muchas generaciones detrás.